Què hem fet aquests 4 anys en matèria de democràcia i transparència? Evitar que cap entitat ni partit polític posi en perill els drets i les competències autonòmiques d'educació i normalització lingüística. Vetllar i lluitar per preservar la nostra identitat sense retrets. No permetre que als nostres centres hi hagi iniciatives que fomentin l'espanyolització i la militarització. Impedir que la justícia es posicioni en el compliment del decret de mínims i que la Conselleria vetlli per la seva aplicació. Denunciar els nomenaments ad hoc de càrrecs funcionarials que no segueixen el procediment establert i tenen intencionalitat política. Continuar demandant més transparència en els processos d'adjudicacions. Instar l'administració per a que Menorca, Eivissa i Formentera adquireixin més competències en educació. Que les meses sectorials siguin un àmbit de negociació real i no un simple tràmit burocràtic. I que tota la informació de les meses arribi a la comunitat docent mitjançant la publicació de les actes. Insistir en la necessària creació del Col·legi Professional de Docents de les Illes Balears i que aquest sigui un vertader col·laborador de l'administració. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?